No, però... Vull dir, ara en sèrio, Xavi, vull dir, ja fora de càmeres i tot plegat. Realment no has tingut mai el dubte de si acabarem fent el ramal? Sí, jo te'l responc al documental. Grava, ja ho veuràs. Des del primer dia, nosaltres vam començar la mobilització contra l'Amat, siguent molt conscients que ho teníem tot perdut, quasi, que era molt complicat, que era molt difícil, molt difícil. Aleshores, fèiem el que havien de fer perquè s'havia de fer. Els governs espanyol i francès han arribat a un acord per elaborar un full de ruta per impulsar el projecte de la línia de molt alta tensió a través de Catalunya. Els caps d'estat i de govern de la Unió Europea tenen previst fixar divendres que l'any 2010 la interconnexió sigui una realitat. Señoras y señores, hay pocas infraestructuras que simbolicen mejor el proyecto de integración europea como las interconexiones, sean estas de energia... Red Eléctrica reclama el ramal de Riudarenes i el considera imprescindible per completar el projecte de l'Amat a comarques gironines. La plataforma No a l'Amat ha tornat a agafar empenta a la Selva, on recentment l'Estat ha aprovat el projecte del ramal de Riudarenes. Ei, Xavi, escolta'm, una pregunta. La subestació que hi ha a Riudarenes és per si cas, no? Vull dir, és una construcció preventiva o està en ple funcionament? Sí. Ja. Sí, això multiplicat per 3. Perfecte. Vale. Gràcies, Xavi. Fins ara. Què tenim aquí? Aquí hi ha una subestació que la podríem qualificar de fantasma, de preventiva, que és la primera que es va construir. Val? Aquesta és la d'Adif. Aquí n'hi anaven dues més, una i una altra. Totes dues molt més grossa que aquesta. Imaginem-nos això multiplicat per 2,5 o per 3. Això és el que hi ha, això és el que hem vist, això és el que no hi ha. Doncs mira, ara ens trobem en els boscos de Santa Coloma de Farners i aquest és un lloc on tenim molt bona vista. Santa Coloma de Farners està just aquí darrere, és aquest poble que veiem, i aquí us puc ensenyar un tros per on passaria el ramal de l'Amat. El tram existent està just aquí darrere, el tram principal, i d'aquí sortiria el ramal i una de les tres primeres torres estarien per aquí. Com veieu, la muntanya fa unes faldes i a damunt de cada falda aniria una torre. Ara tindríem una torre aquí, una torre aquí dalt, una altra torre allà, i d'allà ja baixaria cap a l'Esparra, Riudarenes i Sils. Faria 17 quilòmetres fins a Riudarenes i allí hi hauria una subestació per alimentar l'AVE, el tren d'alta velocitat que ja funciona i que considerem que seria innecessari, i per donar suport elèctric també a la zona de la Costa Brava. Passarien línies i torres enormes, torres de 70-90 metres, i que ocuparien tot això. Estiguis on t'estiguis ho veuries, no? Doncs, com ho podeu veure aquí, aquesta part seria la fradera, on estem ara, aquesta part, que tindríem aquestes tres torres ben a prop de la casa, i realment es pot veure en el mapa, és una zona verda, que està molt a prop de dos parcs naturals que estan protegits per la Unió Europea, l'espai de les Guilleries i de l'estany de Sils, i en concret, en el territori afectat, hi ha 3 zones de nidificació d'àguiles, falcons pelegrins, que estan protegits també a nivell europeu. Aquí podem veure el ramal, però també es pot veure tot l'espai afectat a nivell de contaminació electromagnètica, perquè la contaminació seria una zona de 400 metres a cada banda del ramal, que seria equivalent a 3.500 terrenys de futbol, per donar-nos la dimensió del territori afectat. Aquelles roques d'allà, veieu? És una zona de nidificació del falcó peregrí i les línies passarien pel costat, doncs es podrien electrocutar
I una au d'aquest tamany encesa, si cau al bosc, seria una causa d'incendi, seria una catàstrofe. Hi ha vegades que els buits són més eloqüents del que sembla. Hi ha coses que no es poden permetre. La barba verda o el que no té barba? Us haig de dir una cosa perquè aquest dematí a mi m'ha passat un WhatsApp des de Cal Xicot i m'han enviat una foto, que és una foto d'una estaca que estava clavada a la zona més o menys de d'anar a la torre número 1. Tenien permisos ara per fer això, però... El permís està caducat. Per això, només... Per tant, a la brava? Sí, anat a la brava i penso que el que hem de fer és, no sé si us sembla bé, és parlar amb l'advocat directament i si això podem posar una querella ja. Des de molt jove que vaig estar implicat en la lluita de l'armat principal i també vaig ser dels que em vaig desmoralitzar quan, malgrat fer tot el que estava al nostre abast, això es va imposar. A mitjans dels anys 90, el govern espanyol i el govern francès acorden augmentar la interconnexió elèctrica entre els dos països i això el que provoca és que comença el projecte d'una línia de molt alta tensió, una MAT, que uniria França amb Espanya a través de les poblacions de Baixàs i Sentmenat, que està a prop de Barcelona, passant per Vic, les Guilleries, la part, diguéssim, de Bescanó i pujaria fins a Figueres i a la frontera. I en aquest moment de desmobilització i de repressió, el govern fa un segon anunci, una notícia pels habitants de la Selva que no ens esperàvem i que realment és un cop molt dur, que és l'anunci d'una nova MAT, un ramal de 17 quilòmetres que uniria la MAT principal amb una subestació que està prevista de fer-se entre Riudarenes i Sils i que encara té menys sentit, és una despesa econòmica que no té cap sentit i una agressió molt més forta en el territori i, a més, molt propera a les poblacions de Santa Coloma i Riudarenes. Han marcat 3 o n'han marcat més? Clar, aquest és el tema. Ens hauríem d'organitzar una mica i mirar tot el recorregut. Organitzar una mica en funció potser dels veïns, no? Hi ha en Lluís que aquí a Can Roscada ell pot mirar em sembla que és la 29, la 30 i 31, no? Que està davant de casa seu. Hem de veure si han tallat no sé, alguns arbres o alguna cosa. Tot això són obres il·legals. Per tant, ells no poden fer-ho això. I aquí ens hem de mobilitzar ràpid perquè jo, francament, pensava que això estava parat, però realment no. Ells continuen i això és una prova fefaent. Si han marcat on van les torres és que hi ha voluntat de muntar. Quan el 2013 va sortir publicat l'estudi d'impacte ambiental, jo vaig fer un article amb l'idea que la gent de Santa Coloma sapigués que hi havia aquesta obra a punt d'executar-se, perquè l'aprovació de l'estudi d'impacte ambiental és l'últim pas. Després ja poden començar el projecte executiu, entre màquines, etc. I aleshores va ser quan nosaltres ens vam plantejar amb alguns de la CUP i alguna altra gent del poble de convocar una reunió per reactivar la plataforma No la Mat aquí al poble. I a la primera reunió érem poquíssima gent, érem 5 o 6 persones com a molt, i a la segona convocatòria, que era el mes d'agost, el primers d'agost d'aquell any, doncs es va omplir la sala d'actes de la biblioteca, hi havia més de 100 persones. El que es va parlar molt és de com havia estat l'oposició al projecte fins aleshores, què havia funcionat i què no havia funcionat. Ens vam trobar que l'oposició de protesta, només de protesta, doncs no havia funcionat, perquè la línia l'havien acabat fent, la principal. Al final,
quan venia la policia i no marxaves, t'acusaven de resistència a l'autoritat. Això provoca criminalització de la protesta i un procés judicial en el qual has de centrar-te en defensar-te davant del jutge i, aleshores, tota l'oposició que voldries fer d'explicar per què estàs en contra d'aquest projecte, etc. Tot això queda difuminat i es tira per l'altra banda. Doncs això, arribem aquí a l'any 96 i quan decidim instal·lar-nos-hi ens n'assabentem a través de la veïna que es fa una línia de molt alta tensió que passarà per aquestes muntanyes i d'entrada ens diuen no, això s'ha de lluitar. I ja vam, després d'haver-hi posat tantíssimes hores i tants esforços i tant anar amunt i avall, la sensació de, oh no, realment ho fan, no? Tenen, sí, com pot ser que hi hagi tanta gent al món que darrere aquest capitalisme tan ferotge doncs no vegi que cal parar. Clar, tu des d'aquí doncs veies allà com anaven pujant dia a dia, senties totes les freses i tot l'enrenou, tot el que van tallar, els ocells com marxaven, i veies com l'helicòpter agafava els fils i del pes baixava avall, que deies, hòstia, que haurà, vull dir, és que clar, és una macroinfraestructura. Cal parar, no podem continuar trinxant la terra d'aquesta manera. Això jo espero i creu els dits i no sé, i demano a totes les goges i a la natura que realment no es faci el ramal, però llavors ara tindríem tot altre cop, un altre muntatge de trinxada bestial fins als Sils, no? Ara farem això, els que no voleu entrar prefereu per el caminet i els altres que tinguem botes mirarem d'escombrar una miqueta l'estany com es pugui perquè no és fàcil i els deixells se secaran i mirarem de comptar-los, és una mica complicat. Vale, hem comptat 13 nosaltres a Collbert. 14. Aquí nosaltres 14 hem comptat. La MAT no només tindria possibles afectacions sobre les persones, sinó que tindria impactes importants sobre el territori, i aquest territori és el que permet que les persones hi visquin. És a dir, el fet de conservar la biodiversitat i tots els serveis que ens dona a la humanitat, el primer és el menjar, però també 1.000 fibres, genera l'oxigen que respirem, és a dir, degrada la matèria, fan 1.000 coses, la biodiversitat és més important que l'energia. Llavors, a menys que sigui una cosa molt, molt ben definida, molt, molt necessària, no és gaire lògic sacrificar espais de gran biodiversitat només per energia, encara que estigués ben planejada la MAT, vull dir, mirant a llarg termini, la biodiversitat és el valor més important que tenim com a humanitat i és el que ens permet estar vius i viure bé. Una primera agressió a un territori pot ser una excusa per més agressions després. Imagina't tot això d'aquí, creuat amb 37 torres. 17 quilòmetres i 70 metres. Dit així sembla poc, però... Per mi, la plataforma No a la MAT és un compromís amb el territori. És una manera de defendre'l. El territori, jo diria que moltes vegades està inerme davant de tot el que li pot passar. Durant tot aquest temps està clar que el risc d'atac ha sigut molt i molt freqüent.
La plataforma el que ha aportat ha sigut això, parlar en nom del territori, defensar el territori davant de totes aquestes agressions que hi han hagut o hi haguessin pogut haver. El decurs de la plataforma, de fet, ha estat una carrera d'obstacles, perquè s'han hagut d'anar vencent petites dificultats i d'altres no tan petites, i anar buscant associacions, anar buscant complicitats que ens ajudessin en cada moment a superar un nou escull. No creiem en accions puntuals i desaparicions eternes. I del que es tracta és de treballar, i treballar vol temps. No podem agafar i proposar solucions anecdòtiques. Hem de procurar que el que proposem sigui no només factible, sinó durador en el temps. És a dir, que pugui ser una alternativa real, de veritat, que no perjudiqui el territori, sinó que l'afavoreixi. Aquesta és la gran diferència. No és una plataforma només d'oposició, sinó de plantejament d'alternatives. Molt de moviment durant tot el dia a Santa Coloma, on els veïns han sortit per dir la seva sobre l'Amat i la construcció del ramal de Riudarenes, que a molts els passaria a tocar de casa. Sils i Riudarenes també han fet consulta entre totes tres poblacions i abans de tancar les urnes ja havien votat 2.000 persones, a les quals cal sumar les 4.000 que ho van fer fins ahir per internet. La consulta es va decidir de fer per lluitar contra l'Amat d'una altra manera, que fos més efectiva, que no ens poguessin criminalitzar de res, per intentar arribar a tothom, per implicar els polítics, emplaçar-los i implicar-los directament, i per tenir un ressò mediàtic més enllà de les accions puntuals. Però la feina grossa ve a partir d'aquí, ve després de la consulta. Per què? Perquè teníem un resultat espaterrant, tant a favor del no com de participació, i després havíem de fer valdre aquest resultat. Arran de l'èxit que va tenir la consulta, ens va rebre el govern i vam poder exposar les nostres inquietuds, i això el que va provocar és que es va aprovar una resolució en el Parlament que instava a aturar les obres i a buscar alternatives, i això va ser l'inici d'un procés en què la Generalitat va anar introduint-se en aquest projecte, i per altra banda també estem amb el Congrés dels Diputats amb una PNL que el que fa també fa un manament a l'executiu que li diu que s'ha de derogar aquesta obra. I l'altra part de l'estratègia és sumar raons o buscar alternatives que s'escrivissin en projectes i que es poguessin presentar i que les poguessin tenir en compte. Doncs en aquest sentit treballem amb el CILMA, amb la Diputació de Girona, amb diferents col·lectius, que el que fem és s'acaben presentant propostes a sobre la taula que són viables, són més econòmiques, amb menys impacte. Avui ens acompanyen el senyor Xavier Amat, representant de la plataforma No a l'Amat, i la senyora Bàrbara de Silva, representant de Most d'Enginyers. Com ha dit el president, jo em dic Xavier Amat, vinc en representació de la plataforma No a l'Amat Selva, que és una plataforma que fa 25 anys que estem lluitant, que estem proposant un nou model energètic, i l'exemple concret que proposa el territori, que és el que pensem que té ara el Ministeri, el té sobre la taula, que és la millor proposta possible, és aquesta que ve consensuada a través dels ajuntaments, amb el CILMA, també a la Generalitat, que ens explicarà la Bàrbara, i que nosaltres pensem que pot deslligar una mica o pot resoldre el problema de com està plantejat actualment. Gràcies, Xavi, gràcies a tots vosaltres per la convocatòria. Jo presentaré la proposta que hi ha sobre la taula ara mateix. Les administracions em solen trucar quan hi ha un problema o que no estan gaire contentes o no ho entenen què està passant amb una línia elèctrica. Aviam si puc mirar. Llavors, clar, en el fons el que fem és intentar entendre què és el que està passant i què és el que proposen i si realment hi ha alguna altra solució que es pot proposar, que pugui haver un petit intercanvi amb l'administració i els afectats i qui proposa les línies. El que es proposa és aprofitar la subestació que es diu La Farga i que està molt a prop de la línia. Llavors el que es faria és traslladar els equips que estan fora de serveis a la subestació de reacció de Riudarenes, traslladar-los a La Farga
i llavors per fer arribar la connexió entre la via del tren i la Farga es podia proposar una línia aèria de 2-3 quilòmetres seguint el corredor d'infraestructures existents, perquè hi ha línies que van fins allà, o bé soterrar aquests 2-3 quilòmetres fins a la via de tren. Per solucionar el problema de la distribució a Girona Sud, el que es proposa és reforçar línies existents. Això substituiria completament la subestació i el ramal de Riudarenes. Què tal, Marc? Com estem? No, tranquil. Mira, ara riureu. El lloc aquest és boníssim, aquí al costat, que això va ser una anada d'olla també important. Sí. La torre de Sí, que van fer la torre. Diu, no tindrem arbre de Nadal, diu, però farem una torre. Algú de l'Ajuntament el va trucar el dilluns, però què collons heu fet? I van haver d'anar-hi a assegurar-ho amb uns tensors i tal, perquè... No, perquè és que havíem quedat, en lloc d'un arbre de Nadal, fer una torre. Però clar... Tothom esperava una torre de 2 metres. Sí, això feia 8 metres i pico. També és veritat que en tots aquests moviments sempre hi ha una part d'atzar, no? Una part que l'ambient acompanya, que saps llegir bé l'entorn, no? I jo crec que aquí també és un encert per part nostra el poder generar aquest revulsiu a través d'una situació generalitzada, no? En què vam aconseguir alinear els polítics, alinear els diferents actors de la societat, no? I això es va notar molt, vull dir, allà on ningú s'atrevia a tocar és a la unitat del territori, no? Sí. De fet, les activitats que vam fer prèvies a la consulta, jo penso que va anar molt bé perquè va ser com un escalfar motors, no? La gent es va tornar a engrescar, a il·lusionar per dir, bueno, podem. La primera, no sé si us en recordeu, és aquesta, que és el concert. El concert que es va fer, que aquí, jo ja quan vaig veure el cartell vaig al·lucinar. L'Escola de Música van tocar, fixeu-vos, va tocar el coro de Farners. O sigui, el coro de Farners canta una vegada a l'any i no surt. I doncs aquí van crear una orquestra, no? Van tocar. I, o sigui, van fer 3 caps de setmana i un d'aquells caps de setmana devia ser el que diumenge havia de fer la caminada, que també va ser un altre moment. És la que van fer la foto. La foto, exacte, amb el Balcau... Aquí hi havia molta gent. Van fer una botifarrada, em sembla, no me'n recordo. I jo crec que van repartir 700 botifarres. Aquí, tot val a dir, també sort d'aquest suport popular que teníem, perquè podríem dir més perdó que permís. En depèn de quines accions anàvem pel dret. N'hem fet molts errors. I segurament si ho tornéssim a fer ho faríem diferent, però jo crec que la força que hem tingut és que al final hem sapigut sempre entendre que això era un procés col·lectiu. I que més enllà del que poguéssim plantejar un o altre de nosaltres, hi havia darrere un relleu que en qualsevol moment sortia i magnificava la problemàtica quan necessitaves magnificar-la. Si ens l'haguéssim passat per un altre lloc, no sé si haguéssim aconseguit tenir tant rebuig global, no? És a dir, imagina't que ens la passen realment per un lloc més plàcid i més... és a dir, aquí va ser un mal càlcul seu de que no van ser conscients del que estaven tocant. I per sort això ha fet que potser molta gent que no hagués entrat a qüestionar segons què o qüestionar segons qui, gràcies a això, ara qüestionarà altres coses. Durant molt de temps, malgrat aconseguir el màxim de representació democràtica, de suports democràtics, o sigui que democràticament estava derogat aquest projecte, doncs durant molt de temps el projecte va continuar endavant, no? I inexplicablement doncs no s'aturava. Y también mil gracias a todas las instituciones y entidades ecologistas que también están apoyando el contenido de esta declaración conjunta en el Congreso de Diputadas y Diputados del Estado. Jo crec que fins i tot s'hauria de dir més nivell.
Bon dia, som la plataforma No a la Mat Selva i estem aquí perquè fa 5 anys que s'ha aprovat una proposta no de llei, una PLN, aquí mateix, al Congrés, i no entenem perquè encara el Ministeri manté aquest projecte, l'acaba d'incloure de nou a la planificació elèctrica 2021-2026 i, de fet, és un projecte desfasat en el temps i nociu tant per les persones com pel medi ambient. El tema importante, ellos ven que aquí está la Generalitat, los 26 ayuntamientos, hay una oposición muy fuerte y además se ha trabajado mucho. Y todas las alegaciones que se presentaron en el Estado a la planificación eléctrica y no se han contestado ni una. Y mira, las nuestras dices, pero es que no han contestado ni la de la Diputación, ni de los ayuntamientos, ni de la Generalitat. Entonces, lo que pasa es que no sabemos ya qué más hacer. Aconseguir que tots els representants gironins al Parlament de Catalunya fessin pinya en contra del ramal de l'Amat de la Selva no és tan fàcil. O sigui, això has d'anar a parlar amb un, parlar amb l'altre, has de posar tots d'acord, has d'esperar que es faci el ple, que ho presentin. Ens hem trobat a vegades que ens han dit sí, ho presentem i s'havia fet el ple i no s'havia presentat. Bueno, a veure, el proper ple és d'aquí 2 mesos, falten 2 mesos. El que nosaltres hem buscat sempre és no entrar en el joc polític, però sí parlar-ne amb els polítics d'això i posar-ho a l'agenda política i a l'agenda institucional. Perquè pensem que les institucions representen el territori i si no estaven prou ben representats o aquest tema no estava prou ben representat hem hagut de ser propositius i molt persistents perquè finalment això hagi estat un tema prioritari a l'agenda. Bàsicament el sistema que hem heredat del segle passat de proveïment d'energia és que l'energia es produeix en uns llocs, pocs, allunyats dels centres d'ús i amb grans instal·lacions. Les renovables estan permetent una revolució, un capgirament de tot això, perquè ens permeten, a partir d'instal·lacions de molt menys tamany que les que hi havia llavors, poder generar. Amb moltes instal·lacions generar el mateix que una de gran podia produir. I aquí hi ha l'aspecte de la participació de la ciutadania. Fins ara ens havien acostumat que no ens havíem de preocupar de l'energia, perquè ens deien ja us la portarem. Això ja hem vist on ens ha portat. A uns preus astronòmics en els últims mesos. Per tant, per combatre això només hi ha una solució. Cal implicar el màxim de persones en la generació. Perquè si no ho fem nosaltres, ens ho farà algú que no ens agradarà. I aquest que no ens agradarà ho farà si no ho fem nosaltres. Doncs mira, aquí tenim 10 plaques i després tenim 5 més al teulat i bàsicament amb un dia de sol, sense núvol, cap a les 10:30, 11 del matí, les bateries ja estan carregades a 100% i amb això tenim tota l'energia que necessitem. Amb un dia de núvol tarda una miqueta més, però amb això i la turbina ja també tenim realment cobert. No ens ha passat mai d'arribar a tenir un tall d'energia, de dir, ui, no ens arriba o no ens ha passat mai. Realment funciona contínuament. Clar, la sensació és que aquest ramal és un projecte absurd per nosaltres perquè seria transportar una energia que no aporta res a les necessitats de la gent que vivim en aquest bosc. Malgrat utilitzar tots els canals possibles, no hi ha una resposta responsable. Per alguns interessos que no sabem, el projecte segueix endavant. Que el ramal de l'Amat, després de 15 anys, encara estigui a la planificació energètica dels propers anys, és un insult. És una falta de respecte enorme per tot la feina que s'ha fet en el territori, inclòs les institucions, els partits, les entitats, i fins i tot a nivell tècnic dels que han treballat per buscar solucions. Ens ha animat des de la portaveu de la plataforma.
Nosaltres ja veníem de lluitar una mica de la línia principal i aquest segon projecte encara ens va semblar més disbarat perquè el tren no estava justificat, el tren, per dir-ho d'una manera, ja estava funcionant. El tema de la Costa Brava era més un tema d'infraestructura, no tant que no arribés línia. I bueno, vam començar a treballar per presentar Ara és que no és només no a la mat, és si hi ha un nou model energètic del territori, no? Vull dir, és un cas concret. Realment aquesta actitud propositiva que heu tingut és el que ha facilitat arribar en aquest punt, no? Que no ha sigut un no i ja està, sinó sentem-nos i negociem i busquem alternatives. I això s'ha d'agrair, no? La feina que heu fet durant molts anys, perquè estem aquí després de que heu fet molta feina. Una mica la idea és posar-los en context i explicar potser més el com que no tant el què, perquè el què segurament no funcionarà molt i una mica aquest tema d'anar sumant, no? Que vam tenir molt clar des del principi, si no anàvem junts no aniríem enlloc. O sigui, qui decideix l'interès general? Qui decideix l'interès públic, el que és interès públic? O sigui, decideixen allà els polítics des de Madrid, però per nosaltres l'interès general nostre no és el mateix. Per nosaltres l'interès ha estat salvar el patrimoni natural i sentimental que tenim aquí al Rocà, Farners, etc. I les guilleries. Aquest és el nostre interès general, aquí mateix. En el cas que es fes el projecte inicial, el perjudici que té pel territori és molt més gran que no que quan es va plantejar, perquè és un atac a la democràcia al qual ells hi formen part. Vull pensar que aquesta línia no la passarà. S'ha de tenir una targeta i tot plegat. Però no preocupis. Sí. Perquè la gent que pugui fer les alternatives que toquin i esperem que la proposta que han anunciat que estan treballant sigui el màxim sostenible també al l'entorn i que en cap cas sigui Companyes i companys, no sabeu com de feliç estic d'avui de poder-vos parlar del que faré avui. Del que hem pactat en els últims mesos i del que hem treballat, perquè quan la consellera em va convidar a fer política, jo, que no era polític, ni tinc vocació de ser polític vital, sabia que era el torn de transformar. I ho hem fet. O ho hem començat a fer. I això és el que avui vinc a explicar-vos una mica, perquè el crim que volíem fer l'hem evitat. Avui us puc dir que des del govern hem estat treballant amb els principals actors implicats perquè hi hagi una alternativa viable i us puc dir, us puc confirmar que aquesta alternativa tècnica existeix. Hi ha el compromís per part de tots que no serà un amat i seguirà les directrius que marca el govern per impulsar aquest model energètic. Allò que havíem defensat sempre, que el territori no es pot fragmentar més. El que hem de buscar és que siguem eficients en les nostres infraestructures humanes en el pas per al nostre territori. I, per tant, seguim un altre criteri, el criteri del benestar, per a les persones i per la biodiversitat. Per molts anys, plataforma. Mare terra, dolça pruna, ens delectes amb mel i mató, amb rondalles, drassols... Amb el temps,
ho hem anat fent perquè creiem que era possible fer-ho. O sigui, hem passat de fer-ho perquè ho havíem de fer al voler perquè podem fer-ho. D'aquesta manera de fer se'n desprèn un futur, que és una altra forma d'oposar-se als problemes que hi puguin haver, no només derivats de l'amat, sinó a molts altres problemes que habitualment hi ha a la societat. Vaig pel carrer, sou els còmplices, els herois. Quan veig el Canaleta amb el cotxe de Capital, quan veig el Xavi, dic que és com anar veient els que han estat lluitant per aquesta terra. Mare terra, dolça dida, ens abrusses amb el teu amor, ens malcries amb dons i afalats. Però hi ha límits, tot s'acaba, sols el seny permetrà el miracle, cal ser adust, generós i embrutim l'aire que respirem. El petroli aviat serà història. Cal apostar per fonts renovables. Volem viure sense empenyorar el futur. Cada gest senzill pot ser un tràgic pas vers un món sense arrels ni llavors, sense un camí clar, un destí ennegrit. Cada dia més omplen omissions, s'acumulen buits i es fa massa tard. Els timbals ressonant amb l'avís. No volem línies d'alta tensió que entrenyinyin la terra i el cel. Aixequem estendards al vent, volem viure sense empenyorar el futur. No embrutim l'aire que respirem, el petroli aviat serà història. Cal apostar per fonts renovables, volem viure sense empenyorar el futur.